On devem ser ara? Tot això sembla molt sec. Hi ha cactus que punxen. I aquella fumarada, d'on deu venir? Ens hi acostem? Des d'aquí ho veurem millor. A poc a poc... Quina sorpresa! És un campament indi. Ho sabem perquè hi ha tendes i els que hi viuen porten plomes llampants al cap. Sí, les nostres tendes es diuen tipis. Les fem nosaltres amb pells i pals. I ens agrada pintar-les per fora, amb ratlles i triangles. Sou una bona colla en aquest poblat. Un, dos, tres, quatre, cinc... Aquesta música a Bugalú, hem passat una vetllada magnífica. Nosaltres també, i teniu un poblat molt bonic. Torneu quan vulgueu.